xocolata. O sigui, veieu que la carretera dels pobles està destruïda. O sigui... Va més enllà d'estar destruïda. Estem veient Un desgavell. tan gran que és que no tinc paraules, no tenim paraules per explicar-ho. Vols que parem a algun lloc i mirem alguna cosa? Bueno, Més que res que hem de decidir la ruta, perquè a veure on dormim avui. sí, queda't aquí un moment. O sigui, el desgavell que hi ha aquí de tolls, però és que no són tolls, és que són piscines. Són piscines. Que si no anéssim amb el nostre monstre que portem, de cotxe, El monstre. no podríem passar de cap manera, de veritat. Ai, que matarem algú, per Sí, l'amor de Déu. vigila. Bona tarda. Això sí, és bonic, Sí. O sigui, una cosa no treu l'altra. Però... Uf, Un desgavell màxim. No sé si es veu res. Ens han fotut fora del lloc on estàvem dormint. Ja són les 10:45 de la nit. Bueno, de fet ja són les 11 perquè clar, han desmuntat i tot. Que bueno, que no ens podíem quedar allí perquè era un lloc que la gent utilitzava i no sé què. Han passat 7 o 8 persones aquesta tarda i no ens han dit res, no? I ara, doncs, no sé, bueno, jo n'hi ha l'aldea està aquí, bueno, ja veurem on està l'aldea. Doncs ahir vam aparèixer en aquest poblet Bon dia. perquè a les 11 de la nit estàvem dormint tranquil·lament al lloc on vam acampar i de sobte ens van venir uns senyors a dir-nos no sé quina història, que allí no podíem acampar perquè la comunitat no sé què. Vam estar allà des de les 6 de la tarda i fins a les 11 no ens van dir res. No entenem per què. Al final ens van dir que no podia, que anéssim a l'aldea més propera. Bueno, doncs a les 11 desmunta tot el xiringuito i vine cap aquí. Ja estàvem dormint, O sigui, és fuerte esto. I ja està, hem dormit aquí. Que no ha sigut la millor nit de la nostra vida, perquè no parlaven gens de portuguès, amb la qual no ens enteníem, però un va trucar al seu germà que està vivint a no sé on, però bueno, la qüestió és que parla castellà i ens vam poder entendre. Clar, nosaltres era de nit i no veiem on estàvem, però ens vam posar just a la plaça del poble i clar, van estar xerrant aquí fins, jo què sé, fins a la 1 de la matinada. I després, tota la nit, que si bens, que si cabres, que si galls, que si gallines i que si tota la fauna del món mundial. Aquí està la font del poble i a les 6 del matí han començat a venir totes les dones a carregar l'aigua. El tema és així. Venen aquí, carreguen l'aigua, això és la primera feina que tenen i després van a conrear. I els homes aquí també conreen, per cert. I ara ens n'anem cap a la frontera. Aquest caminet és superbonic, però ens està costant una mica de passar-lo per al tema de les branques, perquè el nostre cotxe és molt estret, però és una mica alt. Anem apartant les branques i au.
Però clar, aquí el problema és que no te'n trobis una de grossa, perquè a les finetes no passa res. Ui, ve un carro. Saluda. Vinga, que toca resumint de Bissau. Bueno, era un país que no anàvem a visitar. No. Ens hi hem estat 12 dies en total. Exacte. 12 dies i hem visitat 3 punts del país. Un que és a la platja, a un lloc que es diu Varela, és una zona. Tota una zona de platja amb frontera amb Senegal. Molt a prop de Senegal. La gent passa caminant per allí. Allí vam estar super bé. Després vam estar a Bissau capital, on és el que és una capital. El que passa que aquesta capital està bé perquè és una capital petita. Al ser un país tan petit no és aquelles supercapitals terribles, no. Però penseu que no veus ni una cafeteria, per exemple. 4 cafeteries, 4 restaurants. Però 4 cafeteries no us imagineu ara... És que ni una cafeteria per estar assegut. Són uns bancs, allí tot brut. Perquè m'entengueu, no és una cafeteria moderna, no existeix. Això en tot el país no existeix. Bueno, hi ha algun lloc que és una mica més així, no? Sí, sobretot a la zona, el barri residencial que hi ha al voltant de la zona vella, diguéssim, que és potser el més ric de la capital, i allà hi ha algun restaurant, hi ha l'hospital... Sí, algun restaurantet, sí. Vam anar a una pizzeria. Sí, però ja està, són 4 carrers. Però mínim, sí. I ara, finalment, hem estat aquí, en aquesta zona, a prop ja de la frontera amb Conakry, i el que hem fet és anar per uns caminets així alternatius, perquè per la carretera, primer que res, que està terrible, i segon, que la policia ens matxaca amb el tema de demanar-nos calés. I hem encertat totalment, perquè és molt xulo, és molt rural, però molt rural, i hem vist com és la vida aquí de Bissau, de la gent de les comunitats. Sí. Bàsicament s'agrupen en famílies, viuen en cases grans. El poble és el poble de la família. Llavors hi ha la casa del jefe de família i al voltant es van construint les cases dels fills amb les seves... amb les dones que tingui, i després els fills amb les joves. Les dones, només començar el dia, van a buscar l'aigua, tenen pous o tenen aixetes o el que sigui, però no és aigua corrent. No. No tenen aigua a les cases, ni tenen llum. Ni llum. Enlloc. I són poblets petitons, no sé, entre 4 i 10 cases. Bueno, molt tranquils, superamables, molt aïllades i... Molt. Penseu que per passar no hi ha forma humana de poder passar, a no ser que vagis en 4x4 o en moto. Amb la moto també molt bé, perquè és el que utilitzen ells. Espera. Mare de Déu, que no sé si això passarem. Ens està encantant aquesta ruta, de veritat. O sigui, és espectacular. Sí. Ens fem pols. O sigui, acabem de passar una zona... Jo pensava que no passàvem, ja t'ho dic ara. No, jo com que estava a baix, indicant, ho he vist prou bé. Ho has vist clar. Sí, perquè el Pep tira. Hosti, si tira. I no té cap problema, Hosti, si tira. Va superbé. És que passa per tot arreu i mira que hi ha uns clots i uns pedruscos. És que hi havia una zona complicada perquè hi havia molta pedra
amb solcs a l'altre costat, llavors clar, se te fot la roda per dins del solc i l'altra l'has de pujar a la pedra, llavors... Quedes amb un angle xungo-xungo. Clar, quedes amb un angle molt dolent, llavors el que és la tracció es veu molt afectada, però de veritat que cap problema, seguim el nostre camí fins a la frontera, que avui peti qui peti. La frontera la pots passar per al nord, la pots passar pel sud, o la pots passar per un lloc que no la passa ningú, i és per on la passarem nosaltres, si podem. Sí. S'ha de passar amb un ferri, o... No és com un ferri, però és clar, és tan petit que per nosaltres... Mireu quin termitero. Mireu quin termitero, xavals. Això, hem de passar amb una balsa, ens intentaran fotre el pèl, nosaltres intentarem que no, i bueno... I tothom. Coses que t'han agradat. Home! Bueno, a part de tota aquesta zona superverda i... A mi m'ha agradat molt l'amabilitat de la gent i el paisatge, que està verd elèctric, perquè com que plou cada dia... A mi m'ha agradat molt el menjar. What? Aquest silenci ha sigut sepulcral. O sigui, el del menjar de veritat és terrorífic. És terrorífic, no hi ha res. O sigui, no cal... Llavors és arròs i arròs. Arròs amb una salsa... Són salses que... Clar, bueno, són salses una mica amb gustillo, una mica fortes. Són coses que a nosaltres no ens agraden. I el fort és que tenen camarons, tenen sèpies, i pensem, hòstia, podríem fer uns arrossos aquí. I no, tio. Els tios... Arròs blanc. I la salseta. I la salseta, i ja està. I l'altre tema interessant d'aquí de Bissau, tothom sempre ens pregunta, hòstia, i no es fa cosa d'anar a veure... Perquè dirà, hòstia, és que aquí a Bissau la gent és molt pobra i tal. Pues sí, la gent és molt pobra i és molt pobra. Perquè no tenen res, però tu veus la gent i a les tardes van a jugar el seu partit de futbol, estan reunits, la gent més gran estan reunits allà xerrant, homes i dones tots junts, rient. Nosaltres hem estat 24 hores amb ells i fan la seva vida, i no és que estiguin actuant perquè nosaltres els veiem. Clar, la nostra impressió és que som pobres, perquè és veritat que la seva dieta, per exemple, és arròs i arròs i arròs, viuen amb el que viuen. Viuen amb molt poc. Amb molt poc. Molt poc. Comentant que potser dels països que hem visitat és el que hem vist que vivien amb menys. Sí. Però no se'ls veu ni... no sé, és que perquè la gent té moltes històries al cap. Ni bruts, ni res, se'ls veu bé. Clar, evidentment, cadascú... La processó va per dins, però això també passa a Europa. Veiem gent de totes les edats, o sigui, als pobles es veu gent de totes les edats. Sí, aquí sobretot hi havia gent més gran. Sí. Així que a les ciutats no t'ho trobes mai. Aquí sí. Lo del respecte a la gent gran és superbrutal, és encantador. Sí. Que quan parla un gran, tothom callat. A veure, l'experiència és el que compta i si tenen un respecte i un amor i... Sí. És brutal. De veritat, perquè a vegades ens ha passat que ens presenten a... Aquest és el meu pare, i, hòstia, veus com el presenten amb... Els hi brillen els ulls, és brutal. Sí. És una cosa bastant increïble, però és així. Madre mía de mi vida. Això és molt bonic. Bueno, a poc a poc, va. Espera't un moment, que ho vaig a gravar. Veus aquí? A Pitxe. Sí. Condueixen els nens. I ja veieu aquí... Ui, que caic!
I ara que hem estat esperant aquí un munt d'estona, per fer el ferri que travessi això, 2 hores amb aquesta barca. La Noe està disposada a fer Ahí està! Bueno, doncs com heu vist, la Noe ha passat meravellosament aquell pas complicat que hi havia al ferri, perquè és que són un desastre. El Pep. Sí, el Pep. Però bueno, la Noe alguna ha fet. Són un desastre. I el pas per poder passar, i és que és super precari. Llavors has de fotre un bot amb el cotxe, que bueno, menys mal que es comporta així de bé. Després de 4 hores. Exacte, hem arribat a les 12 i ha sortit a les 4. I els paios, on se'ls va trencar el motor, ho fan a la força bruta. El que passa que són 25, doncs tampoc és per tant, Però com ho fan? Però ho han d'estirar. Estirant una cadena. I mira, i si el dia que se'ls trenqui la cadena ho faran nedant a braç, perquè és que són incapaços d'arreglar el motor. O sigui, jo és que estic flipant. Bueno, és igual, total, que estem a Conakry. Estem a Conakry. I ara el que farem és passar aquí no hi ha frontera. Bueno, sí que hi ha frontera, però no ens segellen el visat. Llavors has d'anar a una ciutat-poble, no ho sabem, que es diu no sé com. Fulamani. I en aquest Fulamani és on anirem. També agafarem dades pel mòbil i bueno, si podem agafar una mica de dinerons d'aquests seus, perquè aquí tenen un altre dineró que no és el franc CFA, el seu franc, tu. Llavors, aquí hem de canviar. O hem de canviar o trobar un banc que ens doni francs d'aquests seus. Però és que el Mastercard n'hi ha on n'hi ha. I de Vises no us penseu. Però bueno, és part de l'aventurilla. No veus que si vas a 3.000 no et puc indicar o per on va la roda? Com? És que de veritat. És que de veritat. No sé com se m'està tornant. A veure, ho heu vist, no?